Per fi avui es presenta, en aquest cas en Albaida, tenim l'honor de presentar les ajudes del pla de reindustrialització que van a millorar els polígons industrials i d'alguna manera a través de l'IBACE van a servir per ajudar-nos precisament per a millorar totes les zones industrials de les nostres poblacions i evidentment s'espera amb il·lusió, sobretot perquè per part dels municipis hem posat molta il·lusió en d'alguna manera en que este pla de reindustrialització pugui servir per a dinamitzar el que és l'economia local i sobretot l'economia de les tres comarques centrals que són la Vall d'Albaida, l'Alcoià i el Comtat. Nosaltres, sobretot, mateix el tema de fibra òptica, avui per avui no en tenim en els diversos polígons, tant en la Pedrera com en el Pla del Conde i el Laberinto, i per tant parla de lo que és la fibra òptica, també a nivell d'infraestructures via il·luminació, eficiència energètica, que també en aquest tipus d'ajudes es tenen molt en compte, i en definitiva és millorar les polígons industrials i que puguen també oferir uns serveis millors tant als que tenen les empreses en aquests polígons industrials com també als visitants que d'alguna manera puguen competir en igualtat de condicions amb altres zones que avui per avui segurament ja disfruten d'aquests serveis. La indústria és la base del nostre teixit econòmic, és el present i el futur de les nostres comarques, i que arriben unes inversions de la magnitud de la que estem parlant, 9,9 milions d'euros per a millorar les nostres infraestructures i per a millorar, per tant, la competitivitat del nostre territori, és un impuls molt important a un sector que ha estat tan deixat de la mà a les últimes dècades de les polítiques públiques. Les mateixes associacions en aquest tipus d'ajudes. Ajudes que per primera volta l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, l'IBACE, va a concedir, i són ajudes a la requalificació dels polígonos d'aquestes comarques. És per un import que aproximadament de 10 milions, que és la quantitat més alta de totes les comarques de la Comunitat Valenciana, i avui venim a presentar en què consistissin exactament. És una reunió en tots els alcaldes de les comarques del Alcoià, Comtat i la Vall d'Albaida, degut a que ahir concretament va eixir l'ordre per a poder demanar les ajudes per a aquests polígons de qualitat, per a tindre els millors serveis possibles i millorar totes les infraestructures industrials que tenim en aquestes comarques, i el que venim és a explicar en què consisteix l'ordre, i quasi serà més una reunió tècnica perquè els mateixos alcaldes i tècnics dels diferents ajuntaments puguen preguntar tots els dubtes que tingués al respecte de poder presentar un projecte per a poder tindre aquesta subvenció, que és una subvenció en el seu còmput total de quasi 10 milions d'euros, 9.950.000 euros, no?, i que, torna a repetir, és una oportunitat per a millorar els polígons industrials d'aquestes comarques, que jo crec que aquest tipus d'ajudes feia molt de temps que no arribaven, no? I bàsicament això és l'objectiu. A més, els informarem de les diferents ajudes també que tenim en l'àmbit sectorial, concretament superaran els 10 milions d'euros, així com també una ajuda que també podran accedir en un mes, mes i mig, de 3.100.000 euros, no? I després també vaig a intentar explicar-los que anem a traure també una ordre de manera imminent per al tema de garantia juvenil, que pot arribar fins al 95% d'ajuda, i és una ordre importantíssima perquè pot arribar a estar els 30-40 milions d'euros per a ocupar gent jove, i van a tenir possibilitat també tots els alcaldes i alcaldesses de demanar-la de manera imminent. Industrial és important per a poder entrar en aquest tipus.